M'he sentit superorgullosa del resultat que havia damunt la taula. Hemos hecho lo máximo para que las ideas sean, sean iguales. Nos hem equivocat, primer, que no han calculat massa bé els temps. Després cercaven qualque condiment que tampoc no el trobàvem. Però, bueno, han fet el que han pogut. Concursants, ha arribat el moment de fer la primera valoració del dia. Anem a veure aquells llamàntols com han anat. A nivell general, hem de dir que el que hem pogut observar és que, a nivell tècnic, sobretot la manipulació del llamàntol, heu prestat atenció i heu seguit les instruccions del mestre de l'escola d'hoteleria. La meva preocupació en aquest cas és que m'apareix que mos hem preocupat molt de la guarnició i tinc els meus dubtes de si hem trempat bé aquest llamàntol. Però ara ho sabrem. Concursants d'Eivissa, per favor, les vostres elaboracions a taula. Concursants, està en joc el comodí d'ajuda del xef per a la següent prova. Gabriel Perelló, passa el moment de les degustacions. Moltes gràcies. Pep, Loli, Rosa, me podíeu dir què és el que m'estic menjant? Hem fet una ensalada i hem ficat lletua, he fet un abanico amb el bogavante, li he ficat unes fulletes de lletuga per contrastar colors. Està guarnida amb una vinagreta en ous i passes. I després li he donat un toque amb la taronja i s'amell. El punt està bé. El que passa és que jo crec que vos heu excedit. El llamàntol, de per si, és una matèria prima excepcional. I, per tant, quan més senzilla sigui l'elaboració, el principal protagonista sempre sortirà endavant. No ho desmascarà mai algo que ja de per si és bo. Val? Això és la primera regla de la cuina. I això? Això és una crema de llamàntol feta amb el sofregit i després totes les parts de les pinces i els colzes del llamàntol l'hem picat perquè tingui doncs més consistència. Ho heu tastat? Sí. Vos ha agradat? Sí, el que passa que penso que li falta el principal ingredient de la crema. Què seria? Llavors, una mica de nata líquida o... Val. Si voleu tastar. No s'ha de... Sí, no? Tira una pinta. El resultat de la prova m'ha semblat super bé, super orgullosa de trobar Anna Rosa, de com hem complementat totes dues, i tu fas i jo faig, i cap aquí, corre cap allà. La veritat és que ha estat una sort haver-nos trobat i poder competir amb equip. Concursant de Set Salines, ha arribat el moment de presentar les vostres elaboracions. Molt bé. Margalida, Francisca, me podeu dir què tenim aquí? Aquí hem intentat fer una sopa, però no m'ha donat temps, el més que és el brau, i després una ensalada. Quin nom li posam en aquesta ensalada? Ensalada mediterrània. M'agrada. Bé, anem a tastar. Sí, és molt dolent, però vaja. Ho heu tastat? Sí, jo l'he tastat. L'he tastat, però li falta temps de cocció.
De quin color tindria que ser aquesta sopa? Vermella. I per què té aquest color? Perquè m'he equivocat en sol vi. He parat vi, vinagre, he parat vi, vi de Sant Blanc. Però amb un paquet de vi. Opa! És tinto, però és igual. L'heu fet coent? Poquet, poquet. Hem parat un poquet de preva bo, coent. I per què li posau coent a un llamàntol? També una equivocació. Bueno, però sempre... El que hem dit abans, bo. Teniu una matèria prima excepcional. Mai heu d'emmascarar algo que ja de per si és bo. Ja. S'emmascara els productes que són de poca qualitat. També heu de mirar sempre de fer net el llamàntol. No pot sortir mai aquesta part verda. Vaja. Aquesta part verda el que fa és amargar el plat. El punt de cocció és molt límit, sí. Està en el límit, està quasi cru. Si fos cuina japonesa, no vos diria res. Ensalada mediterrània ha d'estar cuinat. Sí. Si sí, voleu tastar. No se pasa por la crema. Yo me preguntaba por qué era, había metido el vino tinto, qué invento. Es el típico charpicón de toda la vida, sí. ¿Eh? Un trampo, te ha cogido la idea, ¿eh? Després jo m'he equivocat en sovi. Vull dir, posar vi blanc i posar vi negre. Que és el que ha donat el color lleig a la crema. I el de més, més o menys, estava ben planificat, però els temps mos ha vengut molt just. Concursant de Palma, ha arribat el vostre torn. Val. I ara me presentau els plats? Sí, és una ensalada amb fruits secs i els llamàntols. Hi ha secant les espates dins l'ensalada i hem posat les pinces per damunt. Val, i què té l'ensalada? L'ensalada té secant de llamàntols, fruits secs que hem posat en ous, avellanes i pinyons, un poc de passa de passapella, mel, un poc de vinagre, sal i ja està. I un oreón petitet, teat petitet. Val. I l'altre? Bueno, esta ensalada pues es una decoración de mi ciudad de, o sea, natal, que es de Marrakech. Y bueno, lo he puesto para que la gente vean que también, bueno, en mi ciudad también hay decoración de este tipo. Y bueno, la salsa lleva tomate y aceite de oliva, sal, un poco de jengibre, un poco de pimienta negra y limón. ¿Punto de cocción habéis controlado? Sí, creen que sí. Está bien. Lo que heu de tenir en compte, això està bé. Això sobra. Els oreons? Sí, no li dius res. I menys així. Heu pensat, nosaltres vos hem dit que heu de decorar com un punt més, però la decoració sempre amb sentit. Sempre. Si hi ha de dir alguna cosa en el plat, se posa. Si no, millor piar-ho. El que està bo, el llamàntol i l'amanida, estan perfectes. Això d'aquí s'obre completament. Com ho menjaríem, en això? Sí, con cuchara y se mezcla con la langosta perquè tindrà un sabor. Pot ser també amb unes torrades sí. De pa o unes ferites, sí. Una cosa així també quedaria bé. No està mal, és diferent, té un gust diferent. Li ve bé, l'únic, un pot ser decoració. El llamàntol tal volta tindria que formar part de lo que és la salsa. No ho poseu en el costat. Val? Hi ha molt d'ingredients que se tindrien que trempar junt. Si nosaltres posam un trampó i posam tomàtiga, ceba i preva verd, això no és un trampó, és tomàtiga, preva i ceba. Ja està. Si volem fer un trampó, ho hem d'ajuntar.
després t'han xocat més sense les presentacions perquè igual, des del meu punt de vista, igual carregar massa els plats, no? Amb una llimona i una tomàtica, tot això, jo penso que a vegades s'ha de donar importància a el que s'ha de menjar i no el que posam al voltant del plat, i crec que aquí sí que xocam una mica. Amb altres temes no ho crec, però amb aquest tema crec que m'ho costarà una mica. Concursants, ha arribat el moment de saber qui és el guanyador del comodí. Han tingut en compte no només la presentació dels plats, sinó la tècnica també. Era important la cocció del llamàntol, era important la presentació i, sobretot, el més important d'un cuiner sempre ha de ser el gust. Per tant, creiem que no només amb això, en la feina d'equip, en la neteja, i això se mereix el comodí. Els concursants d'Eivissa.